algunes que diguéssim van tots els patrons. I ja te'l posa enumerat, a l'1, al 2, així, si va seguint, va seguint el patró. I vostè els aconsella de com ho han de fer? A veure, jo tant no arribo. El que jo arribo, les ensenyo. Ja. Però és que és superfàcil, perquè a més a més et ve batre tot. Ho sé fer hasta jo, eh? I sí. Vostè ho sabria fer igual. Qualsevol. Són dos passes. Després l'altre és anar mirant el patronatge. Si tu segueixes el patró per pas, ja està. No tens cap problema. Bueno, així veig que no tenen cap problema. I si algú ve a la seva botiga, doncs vostè l'aconsella. Clar. Molt bé, doncs moltes gràcies. No, al contrari, per favor.